La vila d'Òrrius és la més petita del Maresme, amb només 640 habitants. Allà també hi ha inquietuds esportives. Habitualment es practica a Òrrius un sol esport, el futbol sala, on el practiquen 80 esportistes que suposen el 12% de la població, on el 90% dels jugadors són autòctons. Només fa un any que han estrenat Poliesportiu, una gran obra per la vila, on han col·laborat i han posat la seva il·lusió tots els veïns, molts ajudant inclús a pintar o a netejar les instal·lacions. Fa aproximadament 8 anys, l'actual regidor d'Esports i alcalde d'Òrrius, César Díaz, va ajuntar un grupet de nens per crear un equip de futbol. Va ser el 2004 quan per fi va afegir-se més mainada i es va fundar el futbol sala Òrrius. Amb el temps estan creant una bona escola, ja que el club està funcionant com a activitat extraescolar del CEIS Francesc Macià per aportar ensenyances de respecte i comportament a través de l'esport. És un club molt familiar, on aprofiten qualsevol oportunitat perquè participi al poble, com organitzar un pícnic d'activitat social. Aquesta escola compleix 25 anys i li fem referència ja que la majoria dels jugadors provenen d'ella. Actualment hi ha 50 nens, entre 4 i 15 anys, i la resta reparteixen dos masculins i un femení. També tenen un grup de veterans que s'ajunten un cop l'any per fer algun partidet. Aquest any es sumen els nens de 3 a 5 anys com a equip d'iniciació en jocs i psicomotricitat. Com a fita, fa 2 temporades les noies i el Benjamí van ser campions del Maresme. Al juny celebren sempre la seva festa de l'esport, amb alguna escola de futbol convidada, on fan festa, futbol i piscina. El club està presidit per Pep Comas, David Ventura porta la coordinació i està ajudat d'Andreu i Antoni Muñoz i Míriam. César Díaz porta la iniciació i els pares col·laboren com a delegats als equips.